Espero que Sant Jordi hagi anat bé. Aprofitem l'ocasió i parlem de lletres. El meu nom és Cèlia. Ni Celià ni Celia. No he canviat cap lletra i tanmateix la lectura per mi és completament diferent. Un sol accent pot portar a la perdició o a la salvació. I per què us estic explicant aquesta història tan egocèntrica? Perquè les vostres cèl·lules també són punyeteres amb els accents. Com un bon llibre de Sant Jordi, els nostres gens estan fets de lletres. Aquestes lletres poden ser modificades. No és el mateix dir Cèlia que dir Cella. El típic tema de les modificacions, del càncer i tot plegat. I és el que anomenem genètica. Però i si us digués que els gens també tenen accents? Aquests accents són modificacions químiques que estan al damunt. Un d'aquests afegits químics pot canviar completament la lectura d'un gen i canviar el comportament d'una cèl·lula. Si aneu pel món cridant Celia, Celia, jo us ignoraré. I és una cosa similar que passa amb les cèl·lules. Que si cert gen té o no té cert accent, certa modificació química, doncs passarem d'ell. Aquest ja no és l'àmbit de la genètica, sinó de l'epigenètica. I és un àmbit revolucionari en l'àmbit de la ciència i la medicina.